Agafen embranzida els treballs de DIF a les vies entre Tarragona i Sant Vicenç de Calders. L'actuació més rellevant és el túnel de Roda de Barà per adaptar-lo a l'ample internacional, però s'aprofita per desplegar actuacions a altres punts de la xarxa durant mig any en el qual estarà inoperativa. Hi haurà treballs, per exemple, Tarragona, Altafulla i també Torredembarra. De fet, les màquines i els operaris ja han entrat a millorar la via a la torre, a tocar de l'estació, on es col·loquen nous aparells de via d'ample mixta. A Altafulla es posarà en marxa una nova via on les màquines i els vagons puguin aparcar durant les maniobres. A l'estació de Tarragona també s'actuarà per adaptar-se a l'ample internacional. Tot plegat està pressupostat en més de 16 milions d'euros.